in the mood. Jamo la petite casa mansa. Escolta'm, decidir que hem d'anar junts és perquè hem d'anar junts, no és un caprici, saps? És una qüestió de seguretat. M'has enganyat, m'has mentit. Tu també m'has mentit? Jo sóc ton pare, jo no t'haig d'explicacions del que faig. Pensa una mica en el que has fet. Okay. Don't worry.